Está acabando. Pase, por favor, aquí. Aquí hay un espacio. Bien, bienvenidos, benvinguts. Inaugurem avui aquestes classes de català tan demanadas, tan pedidas por vosotros. Ha costado mucho, pero por fin, gracias al Ayuntamiento de Hospitalet y a su concejal Esteve, pues podemos ofrecer a nuestros amigos, compatriotas, socios y en general a todos los que han deseado este curso, pues estas primeras clases de català. Confiamos que sea el principio, que siga el principi d'una línia en la que podeu aprendre la llengua d'aquest país, nuestra cultura y bueno, una identidad propia, ¿no? Confiem en que pues, a partir d'avui, gràcies novament a l'Ajuntament de l'Hospitalet, pues, que sigui pues, una nova etapa i que, bueno, benvinguts una altra vegada. Aquesta és el Pawitxi, la casa del poble, la casa de tots i les portes obertes a tots vosaltres. Benvinguts al regidor Lluís Esteve, doncs té la paraula. Gràcies, Jordi. Bueno, bàsicament us volia venir aquí aquest primer dia d'aquest curs de català per agrair-vos l'esforç que sé que fareu durant aquests mesos. Avui s'inaugura aquest curs, però al llarg d'aquests 2 mesos iniciarem pràcticament 12 cursos nous que hem volgut, donat la gran demanda de persones que volen aprendre català a la nostra ciutat, doncs obrir aquests 12 cursos. 4 seran entitats de nous col·lectius i 8 seran associacions de mares i pares de escoles de la ciutat. En definitiva, doncs, hem vingut a agrair a l'entitat la seva demanda, agrair-vos a vosaltres l'esforç, desitjar-vos molta sort aquests dies, que treballeu molt, que aquest esforç que fareu, que segur que us servirà no només per la vida quotidiana, sinó que també us servirà per tenir més oportunitats, per buscar feina, us servirà també per ajudar els vostres fills i filles als deures de l'escola, a fer los deberes de l'escola. I per tant, en definitiva, us agrair-vos la presència d'avui i desitgem, evidentment, que el curs que avui comenceu sigui un inici per vosaltres, un curs molt bàsic, un curs inicial, per començar a aprendre a català i que a partir d'aquí seguiu el vostre itinerari a través del Centre de Normalització Lingüística, que és aquí on heu d'agrair finalment la possibilitat de poder fer aquests cursos. El Centre de Normalització Lingüística és un organisme que tenim a la ciutat per promoure l'ús de la llengua catalana, per promoure l'aprenentatge de la llengua i ja sabeu, la llengua moltes vegades és l'essència d'un país, l'essència d'un poble. Segur que cadascú de vosaltres té una llengua, majoritàriament tindreu la mateixa llengua, crec vosaltres, perquè proveneu majoritàriament del mateix país, però en definitiva la llengua és l'essència de tots els pobles i a Catalunya sabeu que és el català. També us vull agrair especialment perquè sabeu que moltes vegades aquí es pot viure sense aprendre el català, malauradament, hi ha molta... us podeu moure i parlar en castellà tranquil·lament, a més els catalans són gent molt oberta, molt acollidora i sempre parlem català, castellà, no hem posat mai problema, però sí que és cert que vosaltres esteu fent aquest esforç per conèixer la nostra llengua i això ho valorem molt positivament. Per tant, res més, felicitats, molt bona sort, molt de treball aquests dies i el professor ja treballarà amb vosaltres aquestes 20 hores de català inicial. Yo quiero agradecerle en nombre de todos aquí presentes que estamos recibiendo este curso de catalán porque nosotros no tenemos tiempo para estudiar entre días de semana, entonces solo tenemos el sábado. Le agradecemos al Ayuntamiento del Hospitalet por entendernos a nosotros. Precisamente por eso le dan el curso los sábados. Estamos muy agradecidos. De fet, hi ha altres entitats, hi ha una altra entitat que començarà la setmana que ve, l'Associació Promotora Nuevo Perú, a Collblanc, també farà un curs.
la Llumaneta també farà un altre curs i la Fundació Aqua farà un altre curs. Aquestes són les 4 entitats que acullen nous col·lectius que arriben a la ciutat, que faran cursos durant aquest novembre i desembre, i després hi haurà 8 associacions de pares i mares que també faran aquests cursos. Sempre intentem adaptar-nos als horaris a la mida que podem, i és el cas vostre i el cas de Pau de la Nova Perú, que faran los cursos en dissabte. También hablamos en nombre de los que más tarde se puedan volver a inscribirse. No muchos más, ya no cabéis. Y bueno, para el próximo curso que también se nos pudieran dar así los sábados, estamos muy agradecidos. Y un aplauso para él. El aplauso es para vosotros, ¿no? Después puedo venir cada sábado. Per tant, us animo a venir cada dissabte, i ja sabem que després els primers dies són dies de més afluència, després hi ha gent que o troba una feina o això, però el que sí que us demano és que vingueu cada dissabte i que aprengueu català, almenys inicialment, i que després us llanceu a la mida que pugueu a parlar en català, i quan algú de vosaltres intenteu parlar en català i nosaltres us contestem en castellà, digueu-li que no, que continuï parlant en català, perquè per vosaltres també és un benefici que la gent us parli en català per conèixer cada cop més el català, i després quan us atreviu ja us llanceu a parlar en català. Doncs vinga, bona tarda a tots. Vinga. Has de comentar, Lluís? Has de comentar alguna cosa? No. Si acabem, sisplau, d'omplir les fitxes en 2 minutets ràpids. Hi ha una cosa imprescindible, aquí, número de documento. Número de documento. Y el resto, pues más o menos, una idea de aquí, una asignatura, una firma, aquí abajo. Aquí me ponéis una firma, esto es una firma conforme nos autorizáis a procesar estos datos.